Hola, bona nit o bona vesprada. No vaig a barallar-me en Alfred, però este era el seu lloc, però ell ha decidit que me quede jo així. Bé, no és la primera vegada que tinc el goig de presentar a Alfred. Ja va estar amb nosaltres en la tercera declaració educativa. A veure si m'aclarís com està la fulla. Així està. Vale, anem allà. Bé, bueno, per a mi és un plaer estar així amb vosaltres per compartir aquesta setena declaració educativa de les cooperatives. Com ja han dit en molts moments, aquesta és la setena i esperem que n'hi hagi moltes més. És un llarg recorregut. Portem un gran bagatge per mostrar a la societat el que som i el que fem. Portem la motxilla ben plena de sabers, d'experiències i que cada primavera ens agrada compartir amb les persones que formen part del teixit educatiu valencià i també del teixit empresarial del nostre país i que coneixen i que estimen a les cooperatives, tal com han demostrat els dos directors generals que han estat així abans. Som un projecte sòlid, som un projecte innovador i arrelat al nostre territori, per fer visible la nostra força com a agents per al canvi educatiu que necessita l'escola i la societat d'avui. Tal com heu pogut escoltar la declaració que han llegit Albert i la nostra companya Júlia, i que esperem que amb més tranquil·litat la pugueu treballar des de casa i compartir, portem sempre endavant tots els principis, o així almenys intentem fer-ho cada dia, tots els principis i totes les nostres actuacions que apareixen en la mateixa. Bé, ara tinc el goig de presentar a Alfred, com vos dia. He fet referència a la tercera declaració educativa que ell va estar de ponent i que aquesta, en la setena, hem tingut el gust de comptar amb ell també com a ponent, però també ha estat la persona que ha coordinat el grup de treball. Sempre quan organitzem les declaracions educatives, juntem gent de les diferents escoles cooperatives i sempre busquem una persona que ens ajude a posar tots aquests pensaments en el paper, perquè, clar, així se reuneixen en 2 o 3 fulls o uns quants principis, disculpeu, però les piles durant a aquestes hores del curs ja van acabant-se un poquet i tinc un poc la gola malalta. Bé, ha coordinat el treball de la declaració que avui presentem. I també m'agradaria reiterar a totes les persones que s'han implicat i han fet possible aquesta setena declaració. Bé, Alfred, va per tu. Vas néixer ja fa molts anys, en l'any 1946. És llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat de València i és professor de Filosofia. S'ha dedicat durant pràcticament 40 anys a la docència i ha fet classes en diferents instituts de Bunyol, de Gandia i des de l'any 78-79 que he estat a Torrent, centre on va exercir també en la direcció durant 20 anys. Per a mi, Alfred és un jove jubilat, continua ben actiu i mai ha abandonat la docència, a excepció entre els anys 1989 i 92, que va estar en la Conselleria d'Educació com a cap del Servei de Formació del Professorat. En l'actualitat, continua impartint classes en Florida Universitària, en el programa de la Universitat dels Majors. També voldria destacar la seva faceta com a investigador, ja que des de fa temps es dedica a l'estudi i a la publicació de temes relacionats amb l'ètica, fonamentalment amb aquells aspectes que de manera significativa incideixen en la vida dels ciutadans, que no és altra que la vida política. En l'actualitat, Alfred és el president de la Fundació de l'Horta Sud, institució que té com a finalitat la promoció de la societat civil de la nostra comarca.
Ha publicat alguns estudis sobre la il·lustració valenciana, sobre dilemes morals i un bon munt d'articles en la premsa valenciana. Sempre ha estat un home compromès o amb un fort compromís polític i social. Va formar part de l'equip de govern de l'Ajuntament de Torrent també durant uns quants anys i ara forma part de l'equip coordinador que ha preparat a nivell estatal el pacte contra la corrupció, que va ser presentat en la societat al Paranimf de la Universitat de València el 9 de desembre del 2015, Dia Internacional declarat per Nacions Unides contra la corrupció i que ha estat promoguda per la Fundació per la Justícia. Com veieu, és una persona convençuda que pensa que cal recuperar el sentit original de la paraula política, que vol dir construir ciutadania i que tanta falta es fa. Tasca que, com ell diu, no està sols reservada als anomenats polítics, sinó que és responsabilitat de tots i de totes els que avui vivim a la ciutat, raó per la qual tenim la condició de ciutadans i ciutadanes. És per això que a hores d'ara dedica bona part del seu temps a fomentar i participar en moviments associatius. Un cop fet el repàs del currículum oficial, ara m'agradaria presentar-vos al ciutadà Alfred, una persona activa, compromesa, a la qual li agrada, per una banda, xafar el carrer, li agrada la conversa i el diàleg, les arts, com la música, la pintura, el teatre, el cinema, els esports, practica el ciclisme i el senderisme. És una persona amb una gran vitalitat, a la qual el que més li agrada, sobretot, és raonar i estimar. Com veieu, és una persona amb un gran coratge cívic i amb una vitalitat i en una força brutal. I ara, sense més, us deixo amb les seues paraules, que de segur vos ajudaran a construir conjuntament la nostra identitat col·lectiva. Un nosaltres que no és la suma dels diferents jos individuals, sinó una construcció social i col·lectiva més rica i més forta per créixer d'una manera col·lectiva. A continuació, Alfred, el cedís la paraula i anem a escoltar tot allò que ens va a comentar. Moltes gràcies. Bona vesprada. Faig com a pròpies totes les benvingudes que ens han fet des de l'inici d'aquest acte. No obstant, Luiso, com a president de la UCEF i amic, enhorabona i moltes gràcies per convidar-me de nou. Gràcies a Carmen per la presentació, que, com diré després, exemplifica perfectament què és tindre una bona amiga o què és tindre una bona amistat. I sobretot, Carmen, que te millores. Gràcies. Moltes gràcies a tota la gent que conformeu la Unió de Cooperatives d'Ensenyament Valencianes. Gràcies per un doble motiu. El primer, perquè pensàreu en mi per tal de coordinar el grup de treball que ha fet possible la 7a declaració educativa que esta vesprada presentem. Per raons de justícia, tinc que dir que haver pogut treballar amb aquest grup de gent ha estat un plaer, tant per lo molt que he après, així com per treballar amb un col·lectiu que us representava a tots, que teniu la virtut ja convertida en hàbit de treballar en equip, de treballar cooperativament. Igualment, agrair-vos el fet d'haver-me convidat per segona vegada a participar en la presentació d'una declaració educativa. Fou una extraordinària iniciativa la que m'emprenguéreu l'any 2009. Amb la declaració, com s'ha recordat, la societat necessita una escola inclusiva.
Fins enguany, amb la setena, la societat necessita les cooperatives d'ensenyament. Llarga vida a tan bona idea. Encara que aquesta història de les declaracions siga curta, no per això és menys desitjada. No sé si a vosaltres també vos passa, però a mi, quan s'acosta el mes de maig, espere impacient l'arribada de la invitació per assabentar-me del lloc, dia i hora, així com el contingut de la corresponent declaració. L'any 2013, com deia abans, vaig tindre la gran sort, i ho dic amb tota sinceritat, i el plaer de presentar la tercera declaració educativa, aquella que parlava de que la societat necessita mestres èticament compromesos. Fa uns dies, quan preparava la presentació d'enguany, vaig rellegir aquells papers i vaig trobar un paràgraf en el que us deia entonces el següent. Us desitge i em desitge, tant de bo fora, que si passats uns anys ens trobarem de nou en un acte com aquest, tornarem a declarar el compromís d'aconseguir l'utopia de millorar el món, de fer-lo més habitable. L'utopia que no hauria de desaparèixer. Està per no perdre-la mai com a punt de referència, com a idea que regula els nostres actes. L'utopia val per caminar, per tenir esperança, per saber i sentir-nos més humans i per estimar-nos en la nostra indigència. Esta vesprada, 24 de maig de 2016, seguís pensant que utopia no és sinònim d'inassolible, sinó que és un objectiu llunyà, ardu, ple de dificultats, però mai impossible. 4 anys després, no sols em reafirmen aquelles paraules, sinó que en la present declaració manifesteu, des del seu inici, quines són les virtuts cíviques, les fortaleses cíviques sobre les que voleu construir les escoles cooperatives. El moviment cooperatiu, hem escoltat, té com a senyes d'identitat la responsabilitat, l'equitat, la solidaritat i la sostenibilitat del medi i fa seus els valors d'honestat, transparència i vocació de servei públic. Pot ser que algú pense que aquesta pretensió és utòpica, d'acord, però no impossible. Que sí, que això va per a llarg, que és un treball ardu, amb no poques dificultats, però segur que és possible. En aquest sentit, voldria deixar clar des de l'inici que la setena declaració educativa, la societat necessita les cooperatives d'ensenyament, no sols té el significat de manifestar o explicar allò que encara queda ocult o no s'acaba d'entendre bé, que és el que ve a dir el diccionari, que significa la paraula declarar, sinó que, a més, aquest verb, en la seva forma pronominal, declarar-se, significa dir-li a la persona que estimem o a la societat que volem servir quin és el nostre ànim, quina és la nostra intenció i, sobretot, quin és el nostre afecte. Declarar prové del llatí, d'una preposició i d'un verb, i que significa manifestar amb claretat i cordialitat. Esta vesprada ben bé podríem interpretar-ho així. Declarar és deixar ben clar a la intel·ligència, per tant, a la raó, i als cors, a l'emoció i a les passions, que ens vulguen escoltar i estimar, que el conjunt de persones que conformen les escoles cooperatives volen i s'esforcen per ser persones entranyables, persones sinceres, perquè allò que diuen és allò que s'esforcen per ser. El primer punt que voldria tractar de la declaració educativa d'enguany és la pròpia declaració, en tant en quant la declaració es fa una pregunta, o més que una pregunta, partiríem d'una afirmació. Gent de les cooperatives d'ensenyament, conegueu-vos a vosaltres mateix, coneixe't a tu mateix. Enguany, amb la declaració s'adreceu al conjunt de la societat per tal de dir-nos qui sou, quina és la vostra forma d'actuar i quin pot ser el vostre futur.
No és la primera vegada que des de la UCEF es plantegeu la pregunta de qui sou, que feu un exercici d'autoreflexió. Per exemple, l'any 2014 publicareu un document amb el títol «Som cooperativa, fem ensenyament públic» i amb un subtítol molt significatiu, Proposta d'argumentari identitari de la UCEF. Igualment, al llarg de les 6 declaracions educatives anteriors, heu anat deixant petjades del que sou i del vostre projecte, a on i com voleu arribar a ser. També des del grup de treball ACOE Educació, convé no oblidar, avui parlarem d'algunes paraules gregues, convé no oblidar que ACOE, que és grec, significa tenir bona oïda, acte d'escoltar, doncs haureu treballat el qui sou, directe o indirectament. Amb tota seguretat que aquesta pregunta se l'heu plantejat en cursos de formació, en col·loquis, amb pares, mares, socis, etc. I fins i tot en els monòlegs que anem rumiant pels carrers, no vos falta la pregunta radical i complexa de respondre què som en tant que cooperativa d'ensenyament. Interessar-nos per saber qui som, d'on venim, quina és la nostra llengua, forma part de l'ADN de la nostra cultura, de com entendre'ns i com entendre el món en el qual vivim. Així, en el món grec, gent amb la qual hem estat berenant esta vesprada, o si voleu que ens han acompanyat fins a la porta d'aquest edifici, feu, si no, el següent exercici. Imagineu-vos el següent, un rellotge que marca les 24 hores del dia, des de 00 a les 24 hores, i que en el segon 01 apareixen els primers vestigis de l'Homo sapiens, que, com tots sabem, està sobre la Terra fa aproximadament 195.000 anys, i que la cultura hel·lènica desaparegué en el segle I abans de Crist. Des d'aleshores fins ara, han transcorregut 2.000 anys. Quina hora marcaria en aquest moment el rellotge imaginari i quina és en aquest moment? Què han pogut transcórrer des de llavors fins ara? 2, 3 minuts? En aquest moment el rellotge imaginari no marcaria més. Quina hora és en aquest moment respecte als grecs? I què seria en el conjunt del temps? 10 milions de l'home sobre la Terra. Què seria? Doncs pràcticament un segon. No convé oblidar que, entre altres coses, som grecs, per lo que ara diré, que ens hem conformat amb la cultura de 3 tossals. El tossal de l'Acròpolis, el tossal del Capitoli i el tossal del Gòlgota. Podria citar un quart tossal, encara que no tinc molt clar en quin país ubicar-ho. En Anglaterra, en França o en Alemanya. Me referisc a la il·lustració. Però bé, tornem a lo nostre. En el món grec, com vos deia, era molt important saber qui ens parla i d'on ve aquell que ens parla. De quins dominis, de quines llibertats o esclavituds mentals, de quines ideologies, de quins prejudicis o de quins fanatismes. Per exemple, Homer, factòtum per als grecs, en el poema èpic l'Odissea, conta que Nèstor, rei de Pilos, li pregunta a Telèmac, fill d'Ulisses: ara que ja han gaudit de menjar aquestes hostes nostres, sí que podem preguntar-los qui són, demanar que ens ho diguen. Hostes, qui sou? D'on veniu? Navegant pel camí de les aigües? És per algun mercadeig? O bé seu mariners de ventura, com els pirates que van errabuns per la mar exposant-hi ànima i vida i portant la desgràcia a gent d'altres terres. Recordeu igualment la inscripció que figurava en el temple d'Apol·lo en la ciutat de Delfos, al peu de la muntanya del Parnàs, i que deia «Egnosti se autor», que vol dir «coneixe't tu mateix». No falten els diàlegs de Plató que bé comencen o finalitzen amb preguntes semblants. Sòcrates, d'on vens? Sòcrates, on vas i d'on vens?
I no falten tampoc diàlegs en el que, quan Sòcrates volia iniciar una conversació amb algun vianant que trobava o bé a l'Àgora o al port del Pireu, els preguntava: «Eres i parles grec?» És temps, acaben alguns diàlegs dient que me'n vaig a cap a altres llocs. O l'angoixant pregunta shakespeariana en el soliloqui de Hamlet sobre el ser o no ser. I fins i tot aquella cançó de Raymond, la primera, en el primer disc, Som, editada l'any 1953, quan tenia apenas 23 anys, i del que Joan Fuster escrivia en la contraportada. Són cançons vives, penetrants alhora candoroses i potents. Ell els ha donat unes lletres on hi ha tota l'apassionada palpitació de l'adolescència, erigida en clam, afirmació o interrogant, o bé la quantitat de bibliografia actual en la que podríem acudir per tal que ens ajudara a resoldre allò que diguem la identitat del jo. Aquesta pregunta, des de sempre i hores d'ara, ha tingut ni té una contestació fàcil. El mateix Montaigne així ho reconeix en dos passatges dels assajos publicats en les darreries del segle XVI. Escriu: «De quina manera és desenvolupat la meva vida, me n'he assabentat després d'haver-la complit i realitzat». I un poc més endavant afegeix: «El judici sobre les nostres inclinacions i els nostres actes és la matèria més difícil però més important que existeix. Però per dificultós que siga haurem de recórrer alguns camins. Cas contrari, uns altres ho faran per nosaltres. No podem permetre que ni a nivell individual ni com a organització que agrupa les escoles cooperatives siguin altres els que vinguin a escriure la novel·la del que som i del que voldríem arribar a ser. Hem d'escriure la nostra pròpia novel·la i ho hem de fer per dignitat. Imagineu-vos que quan us dirigiu cap aquí a la porta d'aquest complex, algú us haguera fet la següent pregunta: «A on aneu tanta gent?» Potser li haguéssiu contestat: «A un acte que organitza les escoles cooperatives d'ensenyament». Però el vostre interlocutor, no content amb aquesta resposta, insisteix: «Però vosaltres qui sou?» A lo millor, davant de la insistència, t'hauràs mirat el rellotge, has posat cara de circumstància i li has dit: «És que és molt llarga d'explicar allò que em preguntes i arribaré tard. Deixem-ho per a un altre dia». El que pregunta qui eres o qui sou, sabeu el que vos pregunta? Pregunta per tot allò que heu fet, per tot allò que heu viscut, per tot allò que heu gaudit o heu sofert, per el que heu estimat, per tot el que heu aconseguit o heu perdut. Raó per la qual tampoc podem dir que ja som d'una forma acabada i arrodonida. El fet de ser efímers, paraula grega que vol dir, podríem traduir, flor d'un dia, que naix i mor en el dia. El fet de ser efímers ens obri a la vida, al futur, a noves experiències i a noves realitats. Conèixer-nos a nosaltres mateixos és sobretot reconèixer-nos, cosa que sols és possible quan vivim en la polis i som, per tant, polítics, si ho diguem en grec, o bé si vivim en la ciutat i som, per tant, ciutadans, si ho diem en llatí. És el mateix. La identitat del propi jo o de les organitzacions sols es poden entendre per als altres. Per exemple, en aquest moment, tots vosaltres construïu en aquest moment la meva identitat, raó per la qual us tinc que estar molt agraït. Proveu per un moment a traure de la vostra identitat als alumnes, als pares i mares, a tot el personal d'administració i servei i al llarguíssim etcètera que fa possible el funcionament de la vostra escola. Què quedaria de la vostra identitat en tant que docents, en tant que alumnes, pares i mares? Gens ni miqueta. Del 100% que cadascú dels que estem ací, hem pensat alguna vegada quin percentatge devem als altres? I quin seria exclusivament de la nostra collita? Parafrasejant el professor Emilio Lledó, en dos obres, Elogio de la infelicidad, publicat en el 2005,
i Palabra i Humanitat en el 2015, bé podríem dir que no hi ha possibilitat de coneixement d'un mateix. No hi ha cognoscibilitat possible en el fosc espai d'un mateix, si no es fa present en el territori col·lectiu, on el saber d'un mateix s'enriqueix i s'humanitza. El nos sols està complet quan li afegim altres, conformant així la realitat tan humana com és el nosaltres. Sols podrem saber qui som si aquest el construïm sobre estructures fonamentades en la sinceritat, l'autenticitat, el reconeixement i, per suposat, en la memòria i en la reciprocitat. Fixeu-vos com l'oracle dèlfic no sols no el podem interpretar com una crida al solipsisme més individualista, solitari i egoista, sinó que és un clam a i per la radical solidaritat. Si volem saber qui som, no hi ha un altre camí. Som el que som perquè parlem del que parlem i s'esforcem per allò que diem. Si fem una lectura el més acurada possible de la present declaració, i per què no, amb l'emoció que li ha posat l'amiga Júlia i l'amic Albert, i la fem des de la primera línia fins a la darrera, no trobareu cap monòleg. Més bé comprovarem com voleu dir-li a la polis i als que en ella l'habitem qui sou des d'un diàleg permanent, reafirmant al llarg del document el caràcter dialògic del ser humà, tret que impregna profusa i profundament la present declaració. Però perquè això siga possible, fa falta que dialoguem seriosament. El coneixement del que som fa que transforme i perfeccione el logos, la paraula, la raó, en diàlogo, en diàleg, en encontre raonable i afectiu amb els altres. Aguaitar-se a la finestra de l'altre mitjançant la paraula implica inicialment una actitud afectiva. L'autèntica polis, més enllà de la qual cap cosa té sentit, se construeix com a ciutat de paraules. Parlar, dialogar, és una forma de desitjar, de completar-se. Sols per la paraula ens recorda Montaigne, som homes i ens mantenim units. El diàleg, o millor dit, la disponibilitat a resoldre els problemes comuns a través del diàleg, junt amb la llibertat, la igualtat i la solidaritat, són els valors que conformen una ètica cívica i configuren una ciutat justa. No és propi de les persones, sense advertir a Kant, resoldre els conflictes per mitjà de la violència, sí per l'ús de la paraula. Negar-se a parlar amb altres com si algú posseïra un poder absolut, és a dir, deslligat de qualsevol altre referent que no siga d'ell mateix, és patir una malaltia d'inhumanitat. El diàleg cooperatiu ens ajuda a la recerca de la veritat. Aletheia, dient els grecs, sin, lethos, vel, el vel que es posa uno. La veritat és desvelar, llevar el vel, descobrir. El diàleg cooperatiu, dic, ens ajuda a la recerca de la veritat, no a la seva possessió. Perdoneu que citi una altra vegada Montaigne. Hem nascut per cercar la veritat. Posseir-la correspon a una potència major, que afortunadament no som ningú dels que estem aquí. El diàleg, senyal inequívoca de la nostra indigència, ens fa sentir-nos obligats, lligats amb els altres, compromesos en la recerca d'un món més just. Aquesta recerca ha de ser cooperativa, comprometent a totes les persones que hi participen, deixant de ser espectadors per convertir-se en protagonistes d'una tasca compartida. La professora de Ética de la Cortina, cap al final de l'obra Ciudadanos del Mundo hacia una teoria de la ciutadania, ens recorda quines són les condicions que deuen de reunir un diàleg seriós. Us convide a que la feu pròpies i als que treballaren cooperativament en el document d'esta present declaració, us demanaria que comprovareu com, des del primer dia que ens van reunir fins a l'últim, en què donaren com a definitiu el text, aquestes condicions d'un bon diàleg han sustentat tot el treball. Fent-ho així, el treball ha estat intens,
però al mateix temps ha estat fàcil i senzill. Convé també per l'oportunitat del moment que recordem aquestes condicions d'un diàleg seriós, atesa la manifesta incapacitat dialògica que estem vivint des de fa un temps, sense que encara a ningú se li hagi caigut la cara de vergonya. Aquestes són, des d'una ètica dialògica, les condicions d'un diàleg seriós. Primera, en el diàleg deuen de participar els afectats en la decisió final. Tan sols en el cas de que siga impossible, però tan sols en aquest cas, deu d'haver algú que representi els interessos de tots aquells que no han pogut estar presents, fins i tot dels que encara no han nascut. Segona, qui pren el diàleg en sèrio no ingressa en ell convençut que l'interlocutor res té que aportar. Més bé està disposat a escoltar-lo. Tercera, la qual cosa significa que no creu tenir tota la veritat clara i diàfana i que l'interlocutor és un subjecte al qual convèncer, algú amb qui dialogar. Un diàleg sempre és bilateral, no unilateral. Quarta, qui dialoga en sèrio està disposat a escoltar per tal de mantenir la seva posició si no li convencen els arguments de l'interlocutor o per modificar els arguments si el convencen. Cinquena, qui dialoga en sèrio està preocupat per trobar una solució justa i, per tant, per entendre's amb el seu interlocutor. Entendre's no significa aconseguir un acord total, però sí descobrir tot allò que tenim en comú i ens permet precisar des d'ahir en quines coses concordem i per què. Sisena, un diàleg seriós exigeix en conseqüència que tots els interlocutors puguen expressar el seu punt de vista, adduir els seus arguments i replicar altres intervencions. Setena, la decisió final, per tal de ser justa, no deu atendre a interessos individuals o grupals, sinó a interessos universalitzables, és a dir, al de tots els afectats. I vuitena, la solució final pot estar equivocada, raó per la qual sempre té que estar oberta a revisions. Però quan les persones estan disposades a determinar què és allò just, seriosament, si eixa és la seva actitud, rectificar la errada comesa és el més senzill del món. Aquestes 8 condicions no són alienes als principis de les escoles cooperatives. Si les busqueu en la present declaració les trobareu. Estan totes i pot ser que alguna més. Una vegada abastits dels pretrets necessaris, conèixer com podem saber qui som i fer del diàleg el mètode indefugible per cercar la justícia, buscar la veritat i saber com ens hem d'entendre, la declaració ens demana avançar un pas més per tal d'assolir l'amistat cívica. Entre les coses necessàries per a la vida, deia Aristòtil, està l'amistat. I si una cosa és necessària, és precís que la fem possible. Si no, no seria necessària. El diccionari parla de l'amistat com a vincle d'afecte i de confiança que estableix entre dues persones que no són família. L'Aristòtil també parlava d'un altre tipus d'amistat, igualment necessària, sense la qual la vida pública o de qualsevol institució no funciona amb bondat. L'amistat cívica seria, més bé, el vincle dels ciutadans d'un estat, ciutat, poble o institució, que per pertànyer a ell tenen consciència que han de perseguir metes comunes i per això existeix un vincle que ja els uneix i els du a intentar assolir aquests objectius, sempre que se respecten les diferències legítimes i no hi hagi greuges comparatius. Quines són aquestes metes comuns? És fàcil de saber, sempre i quan tots tinguem una voluntat decidida de buscar el bé comú, com manifesteu en la declaració. El moviment cooperatiu ha demostrat com servir millor a la societat. Ha estès l'economia social, s'identifica amb l'economia del bé comú, ha creat infinitat de xarxes en camps diversos, representa equips que han sabut unificar esforços per damunt dels interessos individuals en favor d'un bé compartit i fins i tot han resistit millor els períodes de crisi. L'amistat cívica està per damunt dels interessos personals, de grup o de partit. Es dona entre iguals amb els qui
hem de resoldre amb justícia els problemes comuns. L'amistat és el més necessari per a la vida. Sense amic, recordo una altra vegada Aristòtil, ningú voldria viure, encara que posseïra tots els béns. I pareix afegir que l'amistat cívica és la que manté unides a les ciutats, pobles i institucions. I abans d'acabar, d'arribar a l'epíleg, voldria felicitar a Mar Hernández, que crec que estava per ahir, no sé si ja no està, però si no passa res, a Malota, que és la il·lustradora, autora de les il·lustracions, que li donen molta llum al text de la declaració. He tingut l'atreviment de fer una interpretació, si voleu la podeu seguir, però és la meva. Hi haurà tantes com possibles mirades sobre el document. Començant per la portada. La portada tan senzilla anuncia tot el que queda per vindre i dona pas a un llapis dinàmic, que el veureu també immediatament per ahí dins, a un llapis dinàmic sobre uns ulls força observadors. El llapis convertit en palmera incorpora les noves tecnologies, no per arraconar-les que hi havia, sinó per emprar-les conjuntament, convivint amb les de tota la vida, fent xarxa. Des de la igualtat de gènere i amb altres cultures manifesta un tarannà inclusiu, construint així, graó a graó, una gran escola, amanint harmònicament tots els elements que la conformen, degustant un bon resultat amb un somriure, units per aquella fruita que ens constituï com a sers humans, ajudant-nos a pujar per la racionalitat geomètrica fins a fondre-nos amb un afectuós i cordial encreuament de mans i braços. Gràcies, Malota. Crec que has fet una lectura acurada, ja dient, de la declaració. I vaig acabant. Ha estat la meva intenció presentar una declaració educativa tractant de respondre a la pregunta de per què la societat necessita d'escoles cooperatives. I sense ànim de ser exhaustiu, puc adduir les següents raons. Primera, les necessita perquè són un bé en si mateix. Segona, les necessita perquè tracta les persones amb dignitat, el que vol dir que les tracta amb les seues peculiaritats, amb les seues singularitats, perquè cadascuna és un fi en si mateix, ninguna és un medi. Tercera, les necessita perquè no confon, com el neci, preu i valor. Quarta, les necessita perquè són un bon i oportú model de diàleg amb i per la societat. Va amb la veritat per davant, ens diu qui és permanentment i també permanentment ho posa a revisió i s'esforça per saber. Són un diàleg continu, se senten lligades amb un immens i emocionat nosaltres i conreen l'amistat cívica perquè han pres consciència de quins són els problemes comuns que els afecten i que saben que han de resoldre. I tot això perquè cerquen el bé comú, per damunt dels interessos individuals o grupals. Cinquena, les necessita perquè són un model d'escola reconeguda, respectada i estimada. Sisena, les necessita perquè, amb un exercici de transparència i honestedat, han posat al nostre abast un document clar i senzill, un document que us compromet, el qual tots podrem emprar per tal de valorar si és cert el que avui declareu ser i allò que voleu arribar a ser. Setena, les necessita perquè al potenciar la cultura del ser i no la del tenir, colpeja la closca d'una ciutadania, d'uns governs, d'una Europa encabotada en perdre les seues senyals d'identitat, insensible a l'exclusió, a la pobresa, als refugiats, a les desigualtats i, en definitiva, al valor d'una vida digna.
Vuitena, les necessita perquè en l'exercici de la seva professió hi ha compromís i emocions. Novena, les necessita perquè són un bon espill on la societat es pot mirar. Desena, les necessita perquè si no les tinguérem hauríem d'inventar-les, perquè si les virtuts en les que educa i en els valors que vol assolir els universalitzàrem, ni la crisi que estem patint s'hagués produït ni la corrupció corroiria les entranyes de la societat. Onzena i darrera, que no l'última. Les necessita perquè en una societat on veiem que hi ha un cert desànim, tanquen la present declaració amb una afirmació que tots voldríem fer nostra i poder-la universalitzar. I per això dieu: tenim raons, il·lusions i emocions per a creure en un món esperançador. Amigues i amics, enhorabona i moltes gràcies. Bé, ara Lluïssó puja per a... Sí, per a tancar, però puc dir una cosa? Gràcies, Alfredo, almenys a mi m'has emocionat i en algunes de les coses que has dit m'has posat la pell de gallina. Jo no sé com s'heu sentit vosaltres, però aquest nivell de reconeixement que ens ha fet a les cooperatives i sobretot a la majoria de les persones que estem així, que formem part d'elles i que portem tants anys deixant-nos la pell i la vida en elles, crec que això... I la veu. I la veu. Crec que, no sé, podem sentir-nos i anar-nos ben contents i ben contentes perquè el nostre treball que fem cada dia paga la pena.